Com estem? A veure, això, aixina, i... Doncs així estic, plegant samarretes, senyores i senyors, així estem plegant samarretes. Per què? Perquè quan diu, Xavi, per què? Perquè acabem de veure una notícia molt xula. A veure, això és d'ara, diu, Marta Ortega, que és la filla de Amancio Ortega, el de Zara, ¿no? Marta Ortega diu, así es la heredera de Zara, que empezó doblando camisetas en una tienda y ahora toma el relevo. Ha dejado de ser el arma secreta de Zara y ahora sabemos cómo es el día a día de la discretísima hija de Amancio Ortega, que liderarà l'imperio. Jo dic, vaig a plegar samarretes a veure si heredem un imperi. L'altre dia vam passar per davant de Zara i estaven tots allí dient, me caguen de tots allí dins dels treballadors i pleguen samarretes allà. A veure si heredem algo, és una locura, n'hi ha que plegar samarretes, senyors i senyors, a veure si vos cau alguna cosa. I ja està, això és un poc com la sèrie esta de Succession, tots allí pegant-se hòsties per la successió. I ja està, tot això és perquè estem preparant coses, idees, per a l'actuació que farem el dijous dia 2 a les 8:30 al Saló de l'Institut Pare Vitòria, a Alcoi. Serà a benefici de la Societat Protectora d'Animals d'Alcoi. Què? I allí estem pegant-li voltes, hem trobat una altra molt bona i és això, lo de Bàrbara Rey, tots ho haureu vist. Resulta que li van fer una entrevista al del CNI, l'exdirector del CNI, Alberto Saiz, i va confirmar, senyors i senyors, que Canal 9, atenció, Canal 9, va contractar a Bàrbara Rey a canvi del seu silenci sobre el rei emèrit, que ho sabíem tots, no? Per això que dius, xotreja! Ara a tota Espanya, Canal 9, era delictivo, xotreja! Mare de Déu, senyor, Canal 9. Pues si hasta Babalà, per què li donaven tant de bombo a Babalà? Perquè el rei se'l va follar. Babalà, jo no hablo ni Babalà. Per això, no digues res del rei, Babalà, jo no dic nada, però... Bé, i ja està, parlarem de tot això en el Pare Vitòria d'Alcoi i també seguirem un poc el tema este de les manifestacions. L'altre dia ja vam parlar de les tanquetes, que anaven allí, no són tanquetes! Bé, però ara parlarem també de la manifestació que van fer les policies, de Jusapol, van fer la manifestació per a que no es derogue la llei Mordassa, i hem vist els vídeos de la gent ahí amb pancartes, la gent criticant els policies, a les accions dels policies, i els policies arrimant-se, que te revienta, he vist un vídeo que s'arrima a la periodista i li diu, te reviento la cara, que te revienta la cara. Eixos són els policies en els que nosaltres hem de depositar la confiança de que les seues accions siguin mesurades i siguin en arreglo a la llei. Això són. Ells no volen que els gravem i... Doncs, senyors i senyors, dona molta tranquil·litat el tema de la llei Mordassa, continuarem informant i ja està, ens veiem el dijous a Alcoi, a benefici de la Societat Protectora d'Animals. Un dels punts de venda és la sabateria del meu germà, Reparaciones Castillo. Allí podeu anar a comprar entrades també, i podeu seguir també el Facebook del meu germà, Carles, tot en família. Això és una actuació familiar. Què?